Bueno, mireu que ya están los vídeos así en Cervantes, en el Zafiro Tours de Cervantes, ya estan rodant els vídeos al Canals por el Mundo en tot el món, en este cas visitant d'MSC cruceros, però també apareixeran tots els grans plis-plais que s'han fet per el món, en Petra, en el Mar Muerto, en el Mar Negro, en Abu Simbel, etcètera, etcètera, ¿vale? Però vinc a parlar-vos, efectivament, vinc a parlar-vos en Judit, de que ja tenim en marxa. Ja tenim... Bona vesprada, feliç any a tot el món. Pues sí, ja tenim en marxa el muro de la fama de la Collanía, Ja comença a aparèixer coseta, això, Mola, mola, Hasta finals de febrer teniu de temps per a vindre així a Zafiro Tours de Cervantes a muntar el show. I què tenim de... perquè és un sorteig entre tots, no? Què tenim ahí? Sortegem una nit en el Albir Sant Palace de 4 estrelles per a 2 persones en esmorzar i spa per a 2. Toma, per dur simplement la teva foto i després fem un sorteo, Així està ja les fotos de Maite, d'Alcoranos por el Mundo, en la Alhambra, mira que maravilla, en Inglaterra, En Japó, en Madrid, en Roma... Que canya, Alcoranos por el Mundo, vol dir que dona igual on siga la foto, el retrato, exacte, o en Batoi, imagina't el mercadillo de Batoi, que maravilla, Exacte, on siga, però porteu-me les fotos. Aneu portant les fotos, podeu imprimir-les també lo de les fotos d'ahí al costat de Kiko. Sí, la visiteta a Kiko i després al cantoner de baix estic jo. Maravilloso. Queridos míos, Zafiro Tours Cervantes. Adéu. Adiós.